Doncs ens permetem avui de fer un incís també per explicar, per presentar algunes reflexions i també algunes propostes sobre tot el que ha passat aquests dies a la ciutat de València, la capital del País Valencià, amb aquests aiguats que han deixat un registre en danys personals i materials absolutament catastròfics. I per tant, en primer lloc, ve aquí la nostra solidaritat i empatia, com la de qualsevol altre grup, amb totes les persones que ho han sofert, que podrien ser les de qualsevol altra localitat, també aquí a Barcelona, que ens queda molt a prop. Cal entendre la complexitat quan expliquem tots aquests fenòmens meteorològics i totes les variables que hi arriben a influir. En primer lloc, però, cal explicar què és una dana. I aquí ho rematem també a pàgines o institucions més especialitzades, com pugui ser el Principat de Catalunya, el mateix Servei Meteorològic de Catalunya, a l'estat espanyol, pàgines o portals com el del Tiempo.es o la EMET, o fins i tot a nivell internacional els models de la NASA o de l'Organització Meteorològica Mundial. Una dana, en principi, són les inicials d'una depressió aïllada a nivells alts. És un terme que els meteoròlegs utilitzen, sobretot en els darrers 50 anys, i que és l'equivalent al que seria una gota freda. Són fenòmens que es produeixen especialment a l'arc mediterrani i en aquesta època de l'any, entre setembre i octubre, quan la temperatura de l'aigua del mar és més calenta, encara conserva tota aquesta energia i s'evapora més. Hi ha més capacitat per a l'humitat a l'aire i provoca més núvols. Tot això en contraposició amb l'aire fred de les capes altes de l'atmosfera que ja arriba i que a vegades queda aïllat i afavoreix aquesta condensació i, per tant, precipitacions, formació d'aquestes tempestes o precipitacions a nivell molt més localitzat. Unes tempestes que solen caure en curts períodes de temps, ser molt intenses i focalitzar-se en una zona molt concreta. Al final funcionen com a petita escala del que seria també el mateix funcionament dels ciclons tropicals. No és la primera vegada que succeeixen aquests fenòmens, especialment també a la ciutat de València. Són recurrents i ho han estat en els darrers entre 50 i 70 anys. L'any 1957 es va produir, per exemple, la Rierada del Túria. Als anys 80 en van tenir lloc dos més, com és la Pantanada de Tous o la Riuada també de l'any 1987, amb uns registres d'entre els 300 fins als 1.000 litres per metre quadrat que van caure en el cas de l'any 1982. I més recentment, també l'any 2019, es va produir el que es coneix com la Dana del Baix Segura, que va afectar aquesta comarca i va deixar també uns registres elevats. La d'aquest any, la d'ara, recentment aquests dies, ha deixat en certes zones uns marcadors de més de 500 litres per metre quadrat en alguns pobles, en algunes comunitats, en algunes zones, i es considera que ha duplicat la capacitat o que l'ha igualat com a mínim la capacitat de precipitació anual en molts indrets del País Valencià. Una cosa és el que ha caigut i després cal calcular també l'afectació, que depèn de molts altres factors, com per exemple l'urbanisme creixent i el ciment creixent a tot el que és l'àrea metropolitana de València. I quina relació hi tenen tots aquests fenòmens, com els aiguats que s'han produït a València, amb el canvi climàtic? Bé, en primer lloc cal dir que tots aquests esdeveniments que se succeeixen són causa o conseqüència directa d'un escalfament global, sinó que l'escalfament global moltes vegades és un més dels factors que incideixen i que conjuntats i sumats al final acaben fent que totes aquestes coses s'accelerin. En aquest cas, i a nivell científic, hi ha alguns estudis més recents, com el de la Societat Meteorològica Nord-Americana, que situa i diu que les danes, en concret, han augmentat en la seva freqüència i intensitat d'ençà dels anys 1960. I cal considerar també altres advertències més generals com les que han fet l'IPCC, el famós panell intergovernamental d'experts en canvi climàtic de les Nacions Unides, o també l'Organització Meteorològica Mundial, que indiquen que fenòmens no només les inundacions, sinó també huracans, els incendis o les sequeres o les onades de calor seran més freqüents i creixeran en intensitat i en freqüència amb un augment de temperatures. El cas és que aquest augment tèrmic provoca que hi hagi més combustible. El combustible en aquest cas seria l'energia acumulada al mar perquè l'aigua s'evapori, per tant, un potencial més elevat de contenir humitat a l'aire, combinat també amb uns nous patrons, diguem-ne, de distribució dels fronts freds que provenen des dels pols, que amb aquest augment de temperatures i alteració de molts altres factors, el que fan és que provinguin en concret directament des de la zona de Groenlàndia i que s'acumulin en aquestes zones d'entre 9.000 i 11.000 metres d'altitud. Són uns corrents que viatgen a uns 150-300 km per hora i que, fruit de les seves ondulacions, el que fan al final és, de vegades, aïllar-se, quedar aïllats i poder provocar al final també totes aquestes danes en combinació amb l'aire calent.
El cas és que aquesta dana a València no només ha afectat a persones humanes amb les greus conseqüències que ja hem exposat, sinó que també ha originat molts danys materials, calculats ja en milions i milions d'euros. De moment, una primera inversió del govern valencià ha introduït una ajuda de 250 milions d'euros com una primera mesura de reparació de tot el que ha succeït. Però es tracta de que aquesta dana ha afectat a molts camps de cultiu, especialment a cítrics o a caquis. Ha inundat camps, per exemple, de 35.000 hectàrees de vinya o 5.000 hectàrees d'ametllers. Ha destrossat infraestructures importants com carreteres, ponts, murs i fins i tot línies de tren, 1,2 quilòmetres de la línia d'alta velocitat entre València i la ciutat de Madrid. És lògic que quan succeeixen aquests fenòmens ens fixem especialment en el que passa a les altres persones, a les víctimes mortals de totes aquestes tragèdies, perquè són persones, perquè necessitem l'empatia i la solidaritat amb els altres en primer lloc, però també afecten, cal dir-ho, i poques vegades se centra el focus aquí, en altres animals, animals domèstics, animals de companyia, però també animals silvestres i en hàbitats, perquè totes aquests aiguats també afecten especialment a la natura, afecten els rius, afecten els aiguamolls, afecten els sistemes de boscos, afecten els prats, els matollars, els camps de cultiu i fins i tot també perquè arriben i condueixen tota l'aigua a la zona litoral, al mar. I la gran pregunta que rau en tot això és, però que no s'havia previst? Hi ha països molt més pobres, com és el cas del Carib, a Cuba, per exemple, on els huracans són continus en aquesta època, i evidentment que hi ha aiguats, i evidentment que hi ha danys, però la situació d'ahir ens recorda en aquest país, on el govern, per exemple, no contribueix en absolut en res amb la població, on es viu una situació absoluta d'antidemocràcia. I en canvi, aquí patim els mateixos efectes. Com és això? Doncs sí, els meteoròlegs havien previst aquesta situació. El govern, però, no ha estat ni eficient en l'avís, ni eficient en les mesures que es prenen, per exemple, en altres estats, com és Estats Units, a Florida, on cada vegada que hi ha un huracà s'avisa la població i es prenen plans d'evacuació. I més enllà d'això, quines mesures estructurals s'estan prenent? Perquè si diem que tot això prové, en part, del canvi climàtic o d'aquest escalfament global, potser caldria atendre aquesta situació més estructural en primer lloc. Doncs a l'estat espanyol, notícies fresques, perquè la darrera setmana d'octubre es va votar en contra de prolongar l'impost a les grans companyies energètiques. És aquest impost que es fixava durant els anys 2023 i 2024 a les companyies que facturen més de 1.000 milions d'euros a l'any i que contribueixen a la petjada de carboni. Però les companyies, les grans empreses, com puguin ser Repsol o Cepsa, han amenaçat d'abandonar les seves seus, per exemple, del Principat de Catalunya. Aquesta pressió, aquestes amenaces del lobby, han fet que els polítics finalment es posicionessin a favor per no aixecar els ànims i que aquestes companyies poguessin quedar-se aquí al Principat, però, per tant, reduir aquesta compensació que hauria estat necessària. I a nivell mundial, què tenim? Doncs les subvencions als combustibles fòssils segueixen augmentant. Dades de l'any 2022, es va invertir més de 6,46 bilions d'euros en companyies que afavoreixen o que produeixen carbó, petroli o gas natural, el que suposa un 7,1% del PIB mundial. A l'educació, recordem que s'inverteix un 4,3% i a la sanitat un 10,9%. Més enllà, a l'estat espanyol existeixen, des de l'any 2011, amb la llei d'economia sostenible, els fondos de carbono. I a nivell català, l'any 2017, amb la llei de canvi climàtic, es van crear també els fons climàtics de la Generalitat de Catalunya. Uns diners que, en principi, han d'anar destinats a activitats d'economia sostenible. Uns diners que són molt irrisoris, com ho són a nivell mundial, perquè s'està intentant, precisament aquests dies, després de la COP16, la Convenció de Nacions Unides per la Diversitat Biològica, una nova reunió que s'ha celebrat aquests dies a la ciutat de Cali, Colòmbia fins l'1 de novembre, i que al final no ha tret l'entrellat d'aquesta mobilització de fons que són necessaris també per a la protecció d'ecosistemes naturals ni tampoc destinats a desastres naturals que passen, com és el cas d'aquest al qual estem parlant. Tot això en un context on les autoritats segueixen amb un model absolutament arcaic. Urbanisme desmesurat, no creació de zones protegides, i si és el cas que es produeixen o que s'originen, no hi ha o no s'habilita cap òrgan de gestió que les pugui gestionar d'una manera efectiva, i evidentment una llei d'economia capitalista 100%, que el que fa és concebre la natura com una font inesgotable de recursos. Donada aquesta incapacitat, potser proposem que comencem els ciutadans a emancipar-nos i a crear, per exemple, fons propis o caixes de solidaritat per tots aquests fenòmens i també per començar a considerar i a respectar a la naturalesa.